Què tal? Com esteu? Espero que estigueu totes i tots molt bé. Estic aquí perquè, com molts de vosaltres suposo, l'Aina em va contactar perquè expliqués algun espectacle que m'hagi agradat especialment de tots aquests de vida meva d'espectador aquí a Figueres. Tinc diverses, tinc tres de fet que vull explicar. Ja li vaig comentar que amb una no faria, però que ho sentia molt. La primera de totes va ser fa 25 anys, més o menys. Jo recordo haver anat amb la meva mare a veure espectacles del Centre Dramàtic de la Generalitat, de Segarres, Rossinyols i tal, i era un teatre que a mi estava molt bé, però a mi realment no m'arribava, no em deixava bastant fred, la veritat. I va ser doncs que fa 25 anys, 94, 26 en aquest cas, doncs anava un amic, el primer cop que anava al teatre pel meu compte, comprant-me jo l'entrada, que encara la conservo, saps? És l'entrada més antiga que conservo, d'una obra de teatre fantàstica que d'una companyia basca de Renteria, Guipúzcoa, que es diuen Urteatro, que es diuen perquè em sembla que encara funcionen, l'espectacle El sueño de una noche de verano. Una obra que tenia una posada en escena molt diferent del que havia vist fins a aquell moment, amb uns actors que es desdoblaven en diversos personatges, cosa que tampoc no havia vist mai, va ser molt sorprenent per mi en aquell moment. I de més a més una obra que reies molt, és una comèdia de Shakespeare, evidentment, perquè hi havia un moment, hi havia tots els personatges que un feia l'accent gallec, l'altre català, l'altre l'andalusa, vull dir, rivies molt i molt i molt. Les actualitzacions de Shakespeare ara són molt més habituals amb el teatre de Rigola o d'Ostermeyer, però en aquell moment una cosa una mica trencadora. De fet va tenir molt d'èxit perquè va tenir més de 300.000 espectadors. Ara he llegit fa poc aquest muntatge, vull dir, imagineu. Els he vist altres coses després a la companyia, però la veritat cap me va agradar tant com aquesta, sincerament. I recordo molt i molt d'entusiasme al públic al sortir, un entusiasme compartit, i és la primera obra que recordo sortir realment satisfet i transformat del teatre com crec que s'hauria de sortir.